temporada, la 27a Fira del Préssec. En puguem veure i viure molts més. La nostra fira torna una vegada més al nostre municipi. L'any passat, sabeu que tots vam patir moltíssim a l'haver d'anul·lar pel tema Covid. La fira enguany no sabíem si la podríem dur a terme, però gràcies a l'esforç tant de les regidores com de l'Associació Comerciants, com de tots aquells que s'han implicat en l'organització de la mateixa, doncs la tornem a tenir aquí, tornem a tenir la fira, tornem a sentir-nos poble, tornem a trobar-nos al carrer, tornem a ser els que érem i afortunadament no hem de deixar de fer-ho perquè ens sentim orgullosos de tornar-nos a trobar novament i poder-nos abraçar, poder-nos somriure i poder-nos dir bon dia, bona tarda i una vegada més al carrer, com no havia d'haver deixat de ser mai.